Déu us guard, un nou congrés litúrgic de Montserrat. S'escauen aquest any diverses commemoracions de caràcter litúrgic. En primer lloc, fa 100 anys del primer congrés litúrgic de Montserrat, celebrat l'any 1915. Després, l'any 1965, o sigui, ara fa 50 anys, es va començar a dir la missa en les llengües de la gent, de cara a l'Assemblea Cristiana, amb un canvi de ritus que els feia més propers, més participatius i més comprensibles. Va ser en dues etapes, l'una com un tast, l'1 de gener, i la següent ja de manera plena, el 7 de març. El desembre de 1963, el Concili havia aprovat la Constitució sobre la litúrgia, la Sagrada Litúrgia, en la que s'oferien els principis bàsics del que havia de ser la reforma litúrgica i s'assenyalaven algunes de les concrecions possibles. Per exemple, s'apuntava que calia reflexionar sobre la possibilitat de celebrar la missa en les llengües vives. El papa Pau VI, de manera immediata, va posar en marxa els organismes encarregats de la reforma. L'Església, després de segles, abandonava l'ús del llatí en el culte i es passava a les llengües vives. Fou un gran canvi, no en l'ordre de les veritats de fe, però sí en la pràctica cristiana. No tothom va entendre la motivació profunda de l'Església per fer aquest pas. Deixar l'ús del llatí es va veure com un cert empobriment cultural. Però fer entrar les llengües autòctones en el culte també tenia una dimensió cultural molt positiva. I així es va viure a Catalunya, on l'ús de la llengua vernacla en la catequesis, la predicació i el culte havia passat per moments difícils. L'Església decidia fer la celebració de la missa i dels altres sacraments en les llengües vives per fer-los més propers i comprensibles, més participats per tota la comunitat i més inspirats en la Sagrada Escriptura, i per acostar la paraula de Déu als cristians. Més endavant, la reforma litúrgica va fer nous passos, en especial amb el nou ordre de lectures que va posar a l'abast del poble cristià una presència més abundant de la Bíblia en les celebracions litúrgiques. A Catalunya, aquestes reformes es van viure amb un veritable entusiasme. El terreny estava preparat, gràcies a una especial sintonia amb el moviment litúrgic que es vivia des de feia temps en diversos països d'Europa i que aquí promovien institucions com el Foment de Pietat i el Monestir de Montserrat. En aquest monestir, l'any 1915, ara fa 100 anys, es va celebrar el primer congrés litúrgic, que tingué 4 objectius sobre el culte cristià: aprofundiment, participació activa i foment de la vida sacramental i de la vida comunitària. L'any 1965, ja després del Concili Vaticà II, es va celebrar el segon congrés i l'any 1990 el tercer, per tal d'avaluar com havia estat rebuda i aplicada la reforma de la litúrgia a Catalunya. Ara, novament, els bisbes de les diòcesis catalanes i l'abat de Montserrat hem convocat un nou congrés litúrgic, el quart, que tindrà lloc els dies 16, 17 i 18 d'abril, coincidint amb el centenari del primer congrés molt centrat en el futur de la reforma litúrgica a casa nostra. Adéu-siau i fins la setmana que ve, si Déu plau.